La sordesa és un problema que pateixen al voltant de 360 milions de persones. D'aquests, uns 70 milions utilitzen el llenguatge de signes. Ara, ho tindran més fàcil per comunicar-se gràcies a aplicacions que tradueixen el llenguatge de signes i que permetran mantenir una conversa en temps real. Així, per exemple, s'està desenvolupant una tauleta dotada de sensors que converteixen els signes en paraules, possibilitant tenir una conversa. També podem trobar una aplicació mòbil que permet una traducció del llenguatge parlat al llenguatge de signes. A més, també ofereix la possibilitat d'enviar missatges en llenguatge de signes a través de Facebook o Twitter. De moment, només funciona en castellà, però està previst que aviat ho faci en els idiomes més parlats.